La primera norma per anar per aquests mons de Déu és tenir consciència de que 8.000 milions de persones tenen salut mental. Tenen salut mental. Per una simple raó, lògica i consegüent, i és que entre les orelles la gent té cervell. I el cervell és un òrgan biològic que regula la salut mental. Podríem dir-ho així, no? Llavors, si tothom, qui més qui menys, té clar que 8.000 milions de persones, que són els habitants d'aquest planeta Terra, tenen un cervell entre les orelles, haurem de reconèixer que ara ens pesi, que ara ens dolgui, o que ara no volem entendre, i sempre segons el meu parer, doncs 8.000 milions de persones tenen salut mental. Una altra cosa és si la tenim millor o pitjor, si és diagnosticable o no, si la tenim bona o dolenta, si tenim un diagnòstic o no. Això és un altre tema. D'entrada, jo també m'agradaria plantejar un tema, que és que de Putin a Trump passant per Albacete, doncs aquí tenim dos líders amb trastorn mental. Això són dades de domini públic. Qui més qui menys li ha atribuït a Vladimir Putin, el dictador rus, un síndrome d'Asperger, no? Qui més qui menys ho ha sentit a dir. Una altra cosa és que ho tingui o no tingui, o ho reconeixi o no ho reconeixi, o el Putin tingui psiquiatres o no tingui psiquiatres. Un altre element és en Trump, Donald Trump, que és possiblement entra dins les enquestes que pugui tornar a presidir als Estats Units. Aquest senyor, aquest element, quan va ser president anteriorment, se li atribuïa un trastorn de personalitat narcisista. Si no heu vist aquestes notícies, circulen per internet, que dona gust. I qui no li atribuïa un trastorn de personalitat narcisista, li atribuïa un altre tipus de trastorn semblant, no? Llavors, clar, estem parlant de que els dos països, o dos dels països més poderosos del món, governats per Vladimir Putin i possiblement Donald Trump, ja en el passat i possiblement ara, en Biden també s'ha de veure que l'home pobre amb 81 anys doncs també potser certa demència, certa desmemòria pot tenir, i evidentment no se li pot retreure res a aquest home, però evidentment clar, també té un cervell entre les orelles. I clar, llavors si tu fas el viatge de Rússia als Estats Units passant per Albacete, doncs igual a Albacete te'n trobes algun altre, no? De persones amb trastorn mental, i no és per dir res contra la gent d'Albacete, us estimo, os quiero, gent d'Albacete, però és per posar un exemple, simplement per dir, saps? No tots acabem Rússia als Estats Units. Llavors, el cervell és un òrgan biològic i és un cervell, és plàstic, es diu que és plàstic. Què vol dir que és plàstic? És maleable, es pot, com diríem, es pot fer, no manipular, si es pot manipular, perquè és un òrgan biològic, però bàsicament es pot moldear, no sé l'expressió, moldear, moldejar, no sé, etc. Llavors això a mi em sembla que acaba d'un plomall amb el determinisme genètic que hem viscut en aquest país, en aquest món, on temps enrere primava aquest determinisme genètic, que naixíem amb uns gens i aquests ens acompanyaven fins la mort. En favor de què? En favor de l'epigenètica. Avui en dia, qui més qui menys sap que el determinisme genètic ha mort en favor de què? D'una ciència que és l'epigenètica. I l'epigenètica què diu? Doncs que el factor entorn pot modificar la genètica, no? Al llarg de la vida. I bé, jo no soc cap científic, però evidentment només em limito a opinar i expressar-me lliurement, amb llibertat, i dir les coses com les veig, no?
En fi, hem parlat d'en Putin i en Trump, i clar, jo, quan veig aquests monarques, presidents, gent poderosa sortint per la televisió, sortint per mitjans de comunicació, és que jo penso, jo rumio, no teniu per què fer-me cas, i no sóc ningú per dir-ho, però ho vull dir, i ho vull dir. I és que aquesta gent, els monarques, presidents o poderosos, no neixen narcisistes. A mi em sembla que no hi neixen, però s'hi tornen, s'hi tornen una mica, doncs, veient la seva psicologia, veient el seu comportament, veient el seu entorn, veient doncs les coses que fan i les coses que saps, els duen a ser qui són aquesta gent tan poderosa i que estan destinades a què? Doncs a exercir el seu poder, simplement, no? I quan una persona doncs, té poder i saps, doncs creix i en un entorn que el suporta, no? Aquesta persona doncs, s'acostuma a aquesta forma de viure, aquesta manera de fer les coses, i té tendència, al meu entendre, té tendència a veure a si mateix com una persona molt important, una persona una persona que necessita cert reconeixement constantment i que necessita un suplement continu. Per què? Per les seves fetes, malifetes, per tot el que fa o deixa de fer, no? I ser el centre d'atenció, doncs, no constantment, però sí bastant permanentment en el temps, fins que la persona mori, no? I llavors, clar, una professora universitària em deia, em va deixar anar aquesta frase: hi ha persones amb trastorn mental diagnosticat que tenen una millor salut mental que persones que no tenen diagnòstic. Ostres, això és una paradoxa. Us hi fixeu? Gent que hi enteneu de literatura, quan deixem anar aquesta frase, estem dient que hi ha persones amb trastorn mental diagnosticat que tenen una millor salut mental que altres persones que no tenen diagnòstic, que possiblement tinguin una pitjor salut mental. Què m'estàs contant, professora universitària? M'estàs dient que qui té diagnòstic de salut mental, un diagnòstic d'un problema de salut mental, va bé i va millor que qui no té un diagnòstic de salut mental, que va més malament? M'estàs dient això? No, és el món al revés. És el món al revés, em pregunto. Sí, és el món al revés. I el món al revés que té un nom que es diu paradoxa. El paradigma biopsicosocial ens introdueix a situar una línia que separa què? Separa qui té diagnòstic de qui no en té. Llavors, en aquesta separació, en aquesta escala de colors, de grisos, en el que la salut mental es mou i el paradigma biopsicosocial es mou, la línia a vegades s'atura aquí o a vegades s'atura aquí, però clar, aquesta línia separa ben bé del que és un diagnòstic del que no és, no? I què comporta aquesta línia separadora del diagnòstic? Què comporta, al meu entendre? Bueno, que el diagnòstic va associat a un estigma estructural fortament institucionalitzat. Un estigma estructural fortament institucionalitzat que s'ha construït totxo a totxo en paradigmes antics, evidentment, en paradigmes antics. S'ha construït fortament un estigma estructural molt, molt fort, molt consistent, visible a cada cantonada, a cada racó del nostre país, i aquest estigma que s'ha anat construint totxo a totxo, ho han anat construint
professionals amb la suor del seu front, amb els seus estudis, amb hores interminables de feina i de treball, ho han anat construint amb empreses farmacèutiques que s'hi han deixat hores de treball, s'hi han deixat grans quantitats d'esforços, de personal, de material, d'estudis, s'hi han deixat molts diners en intentar estructurar un llenguatge, i estructurar no només un llenguatge sinó una química que els ha costat horrors formular, que s'hi han deixat la pell i s'hi han deixat grans quantitats econòmiques en construir aquesta estructura de salut mental basada en què? En química, basada en institucions, en totxos, en professionals que s'exprimeixen el cervell per seguir trobant fórmules químiques, per seguir investigant en grans institucions i universitats d'arreu del món, i ens venen aquí i ens diu aquí tens la pastilla, i això va en detriment de què? De la humanitat, no? Va en detriment de la humanitat, no? I bé, jo defenso un altre paradigma, que és un paradigma que en principi a mi em sembla que té més a veure amb l'educació, les bones relacions socials i la psicodiversitat, que són temes que m'agraden més i que a mi em generen més bon rotllo, més benestar, no? Més plaer. Llavors, clar, si tenim en compte el país on estem i si tenim en compte el sistema que tenim, anem molt malament i anem a pitjor. A més, en un món governat aviat per dos bojos, diagnosticats o no, com és Vladimir Putin i Donald Trump. I així anem en aquest planeta, en aquest trist planeta, on 8.000 milions de persones tenen salut mental. Pitjor o millor. Gràcies per escoltar-me. Clica molt like si t'ha agradat el vídeo, difon per les xarxes, us estimo, no oblideu que us estimo igual que m'estimo a mi mateix. Adeu.